Clar, Miqui, tio, la Ruth està veient que tothom al seu voltant es casa i tu no tens ni al cap. És que demà hem decidit adoptar un gatet. Hòstia puta, quina por! Aquest gat és un símbol del nostre compromís. Sí. Perquè fa angúnia i no li veus futur o perquè té la cua massa curta? I no sé, que després de tot aquest temps junts, no sé, sento que fem com un equip increïble, no? I és per això Miqui, ho hem de deixar. Què dius? Que ja no sento res per tu. O sigui que el nostre amor ja fa temps que està trencat. No, sí, ho he entès a la primera ruta. Només eren reaccions de sorpresa perquè és una cosa que no m'esperava. Bon dia, fill. Bon dia, mama. Hòstia, mama! Per què? Ha vingut la teva mare. Em quedaré fins que estiguis millor. Pilar, et puc dir mama? Mama, sisplau, fot el camp! No li parlis així a la nostra mare, eh? Estic fent reformes al pis. Papa, què fots aquí? Em molesta la pols. He vingut a passar uns quants dies aquí. L'última cosa que jo necessito ara és tornar a viure amb els meus pares un altre cop. Aquesta discussió no l'he vist venir. T'entenc perfectament, fill. Que bé. Quan dius que marxes? Soc la Berta. M'acabo de mudar al pis d'aquí davant. 1 vertical, Saraus. 2 horitzontal, Exorni. 3 vertical, Naufragar. 4 horitzontal, Ageu. Tu no tens casa, nena prodigi? Òxid de carboni! Correcte! Em recordo una mica les meves festes d'aniversari. Un grup d'amics, jocs de taula, ganxitos. Sense ganxitos, suposo, no? Que ja tenim una edat, no? No, sense grup d'amics. Aquesta ha dormit en llocs molt pitjors. Sí, amb tu, per exemple. Jo no sé com t'he aguantat tots aquests anys. Jo tampoc. Ah, me'n recordo, sí. sí. Vaig tenir una idea de negoci. Es tracta d'un sector amb moltes possibilitats, però fins que no ho tingui registrat no vull dir res a ningú. Total, que vols fer foie. Una mica parla, Montse. Què és això? Em vas dir que pensés en gran, d'expandir el negoci. Tu vas entendre amb un tema al zoo d'en Pitus. Good morning, John. Jeremy, my name's Jeremy. Li he dit John tota la nit i no s'ha queixat. Que guai l'altra nit, eh? Pa. S'ha follat més en aquest magatzem que a l'escenari del Bagdad. Benvinguda a la teva nova etapa. Però és que jo no necessito sexe, Candela, necessito amor. Doncs empenys més lent, fill. I on dormo? No, tothom parla anglès quan va borratxo, va. Faig-ho, Candela! Aixecar el país. Barça! Ah, li has parlat de mi? Sí. I què li has dit? Que sóc vídua. De què parlàveu? De trios. T'imagines un dia sencer sense sexe? O mesos, com tu. Per fi tota la família reunida, eh? Mira, Miqui, l'amor és com quan s'acaba una sèrie. Fa pena, però te'n busques una altra i ja està. I si no en trobes cap que t'enganxi, doncs et tornes a posar plats bruts.